Només cal abaixar una mica la vista per veure que sota de l'actual basílica dels Sants Just i Pastor, fa 1.600 anys hi havia un dels absis d'un antic temple de la Barcelona visigòtica del segle VI. Aquesta línia marca la separació entre el terra que trepitjaven els fidels i la cripta funerària que s'hi amagava sota. A través d'una petita finestra podien ajupir-se i mirar a l'interior per venerar la figura eclesiàstica important que hi hauria hagut enterrada i que podria haver estat un bisbe. Aquesta és la tercera fase de les excavacions al temple, que també ha desvetllat que el segle VI estava orientat de manera gairebé transversal en relació a la situació actual. No jugaria en angle de 90 graus de la parcel·lació romana. Pensem que pot estar ser un element vinculat a l'aigua que hi havia justament en aquest punt. Pensem que el subsol de Sant Just segurament conserva conductes o galeries de lo que havia estat la distribució d'aigua en època romana i segurament en la part superior podia haver-hi un infe, un templete, un petit temple, no ho sé, no ho sabem. Són únicament hipòtesis que tenia una orientació una mica diferent. Uns metres més enllà de l'espai dels absis també s'ha destapat una de les columnes que limitaven i sostenien la capçalera del temple, una de les poques mostres que s'han conservat a sota de la nau actual, que es va destruir totalment durant les exploracions i la reconstrucció del segle XVIII. Tots aquests elements descoberts confirmen l'església de Sant Just com el temple més important de la comunitat catòlica de l'època, que en aquell temps era el segon poder religiós de la ciutat. Tenim ocasió de presentar-vos una nova troballa més, que sens dubte també no només ve a complementar les tesis que s'havien endevinat o que s'havien pressuposat en el seu moment, sinó que consolida també, lògicament, la importància de Sant Just i Pastor en la història de la ciutat de Barcelona. En el tercer dels racons explorats s'hi troben diverses tombes del segle XVI on s'hi enterraven adults i també nens i que tampoc es van destruir durant el segle XVIII. Un conjunt que ara es començarà a museïtzar per fer-lo visitable dins el Pla Bàrquino per recuperar la història de la Barcelona romana i que fa de la Basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor un dels testimonis més importants de l'època.